Hola, sóc en Genís, del Minut de la Terra. La majoria de la pluja mai arriba al terra. I és clar, és que cau a l'aigua. Però fins i tot la que cau a la terra no arriba al terra a terra. Una part desapareix abans d'arribar massa lluny. Quan les gotes cauen, van travessant l'aire més i més calent que fa evaporar cada vegada més les molècules de la superfície. Mesurar aquesta pèrdua d'aigua és complicat. No podem fer levitar mesuradors a diferents alçades per mesurar quanta pluja s'evapora, però les simulacions tècniques suggereixen que prop del 40% de la pluja que cau es queda pel camí. I de la pluja que arriba a baix, cau sobretot en terreny boscós, perquè és clar, on cau molta aigua hi creixen arbres llargs i amples que tapen a les altres plantes. I amb les seves cobertes de fulles intercepten quasi tota la pluja que els cau per sobre. Però vaja, tal com les persones no poden veure a través de la pell, els arbres tampoc poden absorbir l'aigua per les fulles o per als troncs, així que tampoc poden fer-la servir directament. La majoria gotejarà i llescarà pels troncs, arribant finalment al terra, on podrà ser absorbida per les arrels. Però un cop més, d'aquesta aigua se n'evaporarà una part, tornant directament a l'aire un 15% de la pluja que originàriament havia baixat des dels núvols del cel. Que així de primeres no sembla gaire, però si ho afegim a l'aigua que s'ha evaporat caient abans, resulta que més de la meitat de la pluja que cau sobre la Terra mai acaba d'arribar al terra a terra. I en comptes d'això, tornaran l'aire com a vapor, com rius invisibles que s'enfilen majestuosament cap al cel. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.